Respecte a la primera qüestió, em sembla que el govern d'Espanya s'ha manifestat amb molta claredat en reiterades ocasions. No existeix el dret d'autodeterminació, no existeix ni en el marc constitucional intern ni en aplicació al dret internacional que està previst per casos en els que efectivament no opera ni Catalunya ni Espanya. Insisteixo que més enllà d'aquesta posició, que crec que és clara, que és compartida per tothom, crec que no hi ha lloc a discussió, és a dir, que el nostre marc constitucional no ho permet. Més enllà d'això, també he dit en la meva intervenció que nosaltres pensem que tampoc és no és un bon mètode, no és un bon mecanisme per resoldre el problema de fons, el problema polític de fons. Pensem que si volem resoldre el problema polític, el que cal és fer política, i això vol dir que les forces polítiques hem d'arribar a consensos i arribar a acords.